Veieu, això és el locutori, on fem el programa. Aquí seu la presentadora o presentador i aquí seuen tots els col·laboradors. Això és programes que també un sobre música... Es fa de tot aquí. Es fa de tot. I direu, i aquesta finestra què és? En una altra persona s'enfocarà a l'altra persona. I ell és qui controla això, la imatge. O sigui que ell és so i ell és imatge. I aquí tenim el disc. Radiofònics total. A veure, anem a les presentacions primer, no? Que ens coneguin els nostres oients. Xiquiloma, que sigui una mica cafre. Ah, xiquiloma, que sigui una mica cafre. Bueno, com vulguis. Això serà una mica cafre. Però això és una xerrada de mi. Els tallers de... Està ben dit, o sigui... Vinguts al submarí, a veure com ho dieu? Tots junts. Un, dos, tres. Hola!